Els colors dels edificis de Granollers han tornat a generar debat en el ple municipal d'aquest dimarts. El govern ha aprovat una ordenança sobre els usos del paisatge i tots els grups de l'oposició s'hi han abstingut. Amb aquest text, el consistori recull una carta de fins a 30 colors perquè els propietaris tinguin diferents opcions a l'hora de pintar les façanes. El govern especifica que només es tracta de recomanacions i no pas d'obligacions, encara que reserva el dret de posar límits si fos necessari. Precisament des de l'oposició s'ha criticat que així es limita la creativitat dels veïns i es redueix la presència de més color a la ciutat. L'ordenança aprova més enllà d'aquests aspectes, regulant també la presència de cartells publicitaris, la il·luminació o les parabòliques als balcons. Un altre punt del ple que ha generat debat tenia a veure amb el Consorci de Residus del Vallès Oriental. A finals d'any, el Consell Plenari d'aquest consorci va decidir adscriure's al Consell Comarcal, però l'Ajuntament de Granollers no hi està d'acord. El govern municipal no vol que sigui el Consell Comarcal l'encarregat de nomenar els gestors del consorci, un fet que genera tensió entre els partits polítics vallesans. No és el cas de l'adscripció del Consorci per la Defensa del Besòs a l'Autoritat Metropolitana de Barcelona, que també ha passat pel ple. Aquestes adscripcions es deuen a la reforma de l'administració local del ministre Montoro, que obliga els municipis a tenir un major control sobre els comptes dels consorcis. El ple també ha servit per aprovar el Consell de la Ciutat de Granollers com a òrgan de participació ciutadana que haurà d'afavorir la implicació dels veïns en la presa de decisions. Finalment, també s'han aprovat algunes mocions contra el terrorisme o la defensa de les escoles bressol.